Vichy Catalan t'ofereix aquest espai. Entendre que el front costaner és flexible i canviant és important per estudiar les condicions presents de les nostres platges i preveure'n el seu futur. El canvi climàtic a la Mediterrània occidental serà clau per determinar com quedaran afectats els ports i les platges amb el creixement del nivell del mar i amb la variabilitat de tempestes. El problema té diverses solucions estructurals i transitòries, però totes passen per una bona previsió a llarg termini i per la consideració ciutadana. Agustí Sánchez Arcilla és doctor d'Enginyeria de Camins i catedràtic del Departament d'Enginyeria Civil i Ambiental de la Universitat Politècnica de Catalunya. També dirigeix el Laboratori d'Enginyeria Marítima a la mateixa universitat des de fa més de 26 anys. El Laboratori d'Enginyeria Marítima de la Universitat Politècnica de Catalunya estudia els moviments de l'aigua i la sorra i com aquests afectaran les platges del present i les platges del futur, a partir de models numèrics de desenvolupament propi per predir l'onatge i d'altres prediccions intergovernamentals sobre el canvi climàtic, l'objectiu és saber què passarà amb la nostra línia costanera d'ara a l'any 2100. En primer lloc, que si no comencem a preparar-nos no en tindrem prou temps, perquè el que no tindrem com a societat és prou diners per defensar o mantenir tota la costa al mateix temps. Algunes ciutats europees, com ara Londres, o països com els holandesos, ja han començat a preparar-se per una pujada de gairebé 2 metres de nivell mig del mar, que és molt. El projecte de la UPC, però, considera una pujada d'1 metre del nivell del mar com un escenari més realista per a l'any 2100. I la clau per evitar la desaparició de les platges és actuar ràpid i tenir un pla a llarg termini. Hem de ser molt conscients de que la línia de costa és flexible i aquestes inundacions que abans es produïen rarament, amb el canvi climàtic tindran lloc més sovint. I per tant, o ho hem d'acceptar o hem de preparar defenses transitòries, és a dir, barreres que actuïn quan actuï la tempesta i després se'n facin fora. L'alimentació artificial de sorra a la costa catalana no ha funcionat com s'esperava en els últims anys. Ara la UPC disposa d'un canal propi d'onatge, el tercer més important del món, on es poden ajustar aquestes fórmules a les característiques de la sorra i les onades del Mediterrani. Però tot i tenir la tecnologia necessària per a fer prediccions més acurades, queda molta feina per fer. L'aigua i la sorra són béns escassos i, per tant, els hem de cuidar. No podem anar a la platja i no podem tractar l'aigua, ni que sigui l'aigua del mar, que sembla tan abundant, com si fossin indefinits. Tant la sorra com l'aigua s'han de tractar com béns escassos que són. Vichy Catalan t'ofereix aquest espai.